Durant les últimes dècades, la convergència entre l'arqueologia i els estudis paleoambientals ha permès reinterpretar el relat històric sobre la base de la interrelació constant entre les dinàmiques de la població i les del paisatge. La transformació del medi natural és conseqüència, per una banda, de factors naturals, com les dinàmiques geològiques, l'acció del vent i del mar, i per altra banda, de factors humans, com el dessecament de llacunes o l'explotació de noves àrees de conreu. Avui viatgem a les zones portuàries d'Empúries per entendre com ha canviat el paisatge. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som a la seu d'Empúries del Museu d'Arqueologia de Catalunya i, com sempre, ens acompanya el Julen a la producció. Julen, com estàs? Doncs molt bé, i avui hem curiosit per entendre quina relació tenen l'arqueologia i el canvi climàtic. Doncs això segurament ens ho pot explicar molt bé la Marta Santos, que és la coordinadora de la seu del MAC Empúries. Hola, Marta, com estàs? Molt bé, bon dia. Marta, tinc entès que aquí esteu donant a terme un projecte, un gran projecte que vincula l'arqueologia i els canvis en el paisatge. Bé, aquesta vinculació està encardinada en un projecte, diguem, de caire més arqueològic, que està lligat a l'estudi dels espais portuaris, de les àrees portuàries de l'antiga ciutat grega i romana d'Empúries, que és un projecte, diguem, que té un abast més ampli, perquè, diguem, incorpora investigació més arqueològica d'excavació en diferents punts del jaciment, la ciutat grega, Santa Margarida, en altres punts del jaciment, però també se fixa en la reconstrucció de com eren les antigues àrees portuàries i com han evolucionat al llarg del temps. Perquè el port, aquests espais portuaris, són un element fonamental per entendre el que eren Empúries a l'antiguitat, que era sobretot un port lligat al comerç. Aquesta vessant d'estudi dels ports, de les àrees portuàries, ha anat lligada amb un focus més general a l'estudi de l'evolució del paisatge d'aquest entorn, de l'entorn d'Empúries. I aquí, també, en les excavacions que s'han fet en la ciutat grega, han estat involucrats altres institucions, com l'Institut Arqueològic Alemany, que van participar en un projecte del govern alemany que anava destinat a estudiar el canvi climàtic des de la perspectiva del patrimoni, des de la perspectiva també de l'arqueologia. I això ens ha portat, dintre d'aquesta reconstrucció de l'evolució del paisatge que s'ha fet a partir de dades, diguem, d'investigació geològica, d'estudis de prospeccions, sondejos geològics, doncs també s'ha fet utilitzant altres paràmetres per veure com l'evolució del clima, l'evolució de la costa i del nivell del mar pot afectar, doncs, en aquest paisatge, concretament, a la salvaguarda d'aquest patrimoni arqueològic que està ben bé en la costa. Doncs, si et sembla, anem a parlar amb en Pere Castanyer, que és l'investigador principal d'aquest projecte, i ens n'anem cap a l'antic port natural de la ciutat d'Empúries. Bon dia, Pere. Bon dia, Jordi. Ara ens trobem a la part nord de la polis grega d'Empúries. Sí, senyor. I això era el port natural. Explica'ns en quina època ens trobem i què és el que tenim aquí darrere. Sí, efectivament, encara que costi molt d'imaginar, ara als ulls nostres, diguem, el paisatge és radicalment diferent al que veien els grecs fa 2.500 anys. I ens trobem ara, tal com molt bé deies, el que seria l'extrem nord de la ciutat grega, que nosaltres, els arqueòlegs, el coneixem com el barri portuari. L'anomenem el barri portuari perquè, evidentment, donava directament el que seria una antiga badia natural aprofitada com a port, que diguem el port natural, per la ciutat grega. Aquesta ciutat grega va tenir una primera fase de fundació a la illa o península de Sant Martí d'Empúries, que els grecs l'anomenaven Pelaiàpolis, a començaments del segle VI, i després ja cap al tercer quart, finals del segle VI, diguem, es funda el nucli que els arqueòlegs anomenem ara Neàpolis, que vol dir ciutat nova, però que no és un terme antic, però que serveix, a dir, tant la Neàpolis com la Pelaiàpolis formarien l'Empòrion grega. Aquesta ciutat, doncs, que es va fundar grosso modo al segle VI i que va continuar fins a l'inici de la dominació romana. I aquí és on heu dut a terme la primera part del projecte, la primera fase.
Què és el que heu fet exactament? Quines intervencions heu fet? Bé, el projecte té diverses, diguem-ne, branques o disciplines metodològiques. La primera, òbviament, som al Museu d'Arqueologia, doncs és l'arqueologia i comporta l'excavació, doncs, pràcticament de tota aquesta façana nord que ara veus de la ciutat grega. Era una part que havia estat, diguem-ne, parcialment descoberta, però que el relleu, la paleotopografia no es veia fins a l'actualitat. Una part és l'arqueologia, tant aquí com a la façana de llevant de la ciutat, perquè pensa que la ciutat no s'acaba on ara tenim el passeig actual, sinó que passaria per sota aquest passeig i arribava fins pràcticament al peu de la platja on ara nosaltres es podem anar. Sí, tenim el passeig aquí darrere, després tenim les dunes, que aquestes dunes tenen, què, 100-200 anys? 100 anys. Es va començar a fixar a començaments del segle XX. Fins i tot tenim fotografies de l'inici de les excavacions en què es veu perfectament el mar, el moll que en diuen el moll grec, que ara sabem que és d'època romana, però es veia perfectament. És a dir, aquest paisatge és dinàmic, diguem, l'evolució del paisatge és molt dinàmica, i encara que a ulls nostres, a la nostra, diguem, percepció diària, no ho podem percebre, amb una mica de perspectiva de temps, doncs el paisatge canvia molt. I a més de les excavacions arqueològiques, aquí heu dut a terme també prospeccions geològiques? Sí, ja deia que una de les primeres, diguem-ne, potes o branques en què fonamenta aquesta recerca era l'arqueologia. La segona és les prospeccions geofísiques. Ara veieu que tot el que diguem que és l'entrada de mar d'època grega avui són camps. Per investigar tot el que hi ha aquí sota necessitem de moltes altres tècniques. El que no podem fer és buidar-ho, evidentment, tot a nivell arqueològic i, per tant, gràcies a la geofísica podem conèixer com era el paleorelleu, si hi ha traces d'elements arqueològics que ens puguin orientar, i gràcies a les prospeccions geològiques podem entendre com s'ha format la sedimentació i en quin moment s'ha tapat aquest port, etc. Si em permeteu, des d'aquí, càmera, tinc una pregunta i és fins on arribava el mar? Podem saber fins on arribava? Sí, perfectament. Es veu des d'aquí? Des de càmera ho podem veure? Des de càmera, si la movem una miqueta, jo crec que sí. Ara, darrere nostra, veiem el que seria l'extrem de la nord de la ciutat grega. Perquè aquestes pedres, aquesta formació rocosa, això és natural. És natural i, de fet, la ciutat grega en un punt acaba amb un penya-segat i el mar arribava un penya-segat de 7-8 metres. 7-8 metres, efectivament. Llavors, tota aquesta zona d'aquí, que ara es veuen camps i pinedes, aquí és l'entrada de mar i, de fet, el mar arribaria fins a darrere aquests pins que ara veiem aquí, que serien l'extrem oest d'aquesta badia. O sigui, això seria una badia. Una badia. I aquí davant, on som ara, aquí hi tindríem una platja, oi? Aquí, justament on ara tenim aquesta aigua, diguem, estancada de les pluges, hi hauria una platja. Aquesta platja nosaltres l'hem pogut excavar a nivell arqueològic. És a dir, la gràcia de combinar totes aquestes disciplines és que hem pogut verificar l'existència d'aquesta platja, l'hem excavada en part i sabem que era una platja molt diferent també de les que tenim ara. Antigament, fa 2.500 anys, aquesta petita cala doncs era una cala de còdols, amb còdols. En canvi, ara, pràcticament totes les platges que tenim són de sorra, i això és degut a fenòmens molt diversos, perquè el paisatge ha canviat moltíssim. Penseu que pràcticament tot el que seria el turó d'Empúries estava voltat d'aigua. El braç nord del riu Ter, ara el riu Ter sabem que desemboca 13 quilòmetres al sud, a l'altra banda del Montgrí, doncs desembocava just amb un gran estuari que s'obria aquí al nord de Sant Martí d'Empúries, on hi anava tant el braç nord del Ter com del Fluvià. I el Fluvià, avui recordem-ho, desemboca 6 quilòmetres al nord, perquè vegis que ha canviat moltíssim. Sí que és evident, aquí podem percebre molt clarament aquest canvi del paisatge. La segona part d'aquest projecte l'heu desenvolupat en el port artificial. Sí, seria una altra recerca que parteix de les mateixes, diguem, principis que aquest d'aquí, però que no es desenvolupa aquí, sinó que es desenvolupa just a la façana, diguem-ne, marítima de l'Empòrion grega. Doncs què et sembla, Pere? Anem cap allà? Anem-hi. Som-hi? Anem-hi. Tenim aquí darrere el port artificial. Quan es va construir aquest port? Ara estem en el segon espai portuari que coneixem, vinculat directament a la ciutat grega, i s'anomena, com molt bé deies, el port artificial, perquè a diferència del port natural que havíem vist, que era una badia natural aprofitat per època grega, en el moment ja d'inici de la conquesta romana, el tràfic comercial,
les condicions de la ciutat, la instal·lació d'un campament, les dinàmiques comercials van requerir que aquell port no era apte i per tant es va construir un nou port aquí, que anomenem el port artificial, es va construir al segle II abans de Crist. I es va aprofitar aquestes formacions rocoses, perquè aquí veiem un espigó imponent que està construït damunt d'aquestes roques naturals, però aquí darrere també tenim una altra formació rocosa que suposo que devia aturar l'onatge. Sí, com molt bé dius, la formació d'aquestes, ara avui n'anomenem les muscleres, en aquest cas les que tenim aquí davant són les muscleres grosses, però és un element, diguem-ne, topogràfic cabdal per entendre el per què, diguem, les restes de la ciutat grega arriben fins aquí a la mateixa platja. I arriben aquí perquè tenien una protecció, diguem-ne, natural, un escull natural que ells l'aprofiten. Quan es va fer aquest port artificial en el segle II, en part aquestes muscleres havien patit, evidentment, l'erosió del mar, però també es varen aprofitar com a base, diguem, per instal·lar les noves, diguem, els nous dics, els nous murs que havien de protegir aquest port. I quines intervencions heu fet aquí? Què heu trobat? Aquí comptem bàsicament amb la intervenció que ha fet l'equip de subaquàtica del CASC, el Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya, que treballa amb nosaltres en aquest projecte colze a colze, i hem fet excavacions arqueològiques, per tant, submarines aquí sota, estan trobant el límit de l'altre dic, diguem, el que tancaria per llevant la ciutat. Perquè hi havia un segon espigó més enllà, més avançat, paral·lel a aquest, oi? Sí, no arribava fins a l'extrem d'aquell, però sí seria paral·lel a aquest en aquesta zona aquí, i també un altre límit, un altre dic a la zona sud, que tancava una petita dàrsena. Estem parlant d'un port amb unes dimensions més que considerables. Clar, si tenim en compte com era el port natural, aquest port artificial era immens. Oferia més avantatges perquè estava molt més ben protegit dels vents de llevant, efectivament. I llavors estem fent aquestes excavacions i igual que us explicava que en el port, diguem-ne, natural, utilitzem la geofísica, aquí també encara hem fet una batimetria que s'anomena submarina, que seria l'equivalent al que fem a terra, però ho fem amb uns altres mitjans, amb barcos aquí, per conèixer com seria tot aquest subsol, per veure si hi ha vestigis arqueològics, i també estem fent sondatges geològics, perquè ens és molt important extreure els sediments d'aquest port per veure en quin moment es va utilitzar, en quines condicions, quan va quedar inutilitzat, etc. També el nivell del mar ha canviat. El nivell del mar ha canviat una miqueta, és a dir, aquí el nivell del mar no l'hem pogut detectar, però sí a la ciutat grega hem pogut trobar la fissura que marcava, diguem, la cota d'aigua i el moment final d'ús d'aquesta cota d'aigua. Ai, això és molt curiós, com heu descobert on arribava l'aigua. Sí. No, perquè la fissura, allà hi vau trobar restes zoològiques. Sí, efectivament. I això es va permetre datar, no? Sí, en aquesta làmina, diguem, si ara la gent, qualsevol, passeja per la Costa Brava des del mar i mira els penya-segats que hi ha, veurà que allà on peta l'onatge en relació a la roca s'hi forma una petita cavitat. En aquesta làmina, diguem-ne, d'aigua de 25-30 centímetres s'hi incrusten uns animals, mol·luscs, etc. I nosaltres hem pogut trobar-los, hem pogut treure aquestes closques i hem pogut datar aquestes closques que es donen al moment final en què l'aigua estava dins el port natural. Per tant, en aquest projecte intervé moltíssima gent, però pel que m'estàs explicant, aquí hi ha, suposo, zooarqueòlegs, hi ha de tot. Hi ha els que estudien, suposo, també el pol·len. Hi ha de tot. Per exemple, sí, és un equip multidisciplinari, és a dir, abordar aquesta temàtica dels ports o de l'evolució del paisatge no es pot fer únicament des de la vessant de l'arqueologia. L'arqueologia incorpora moltes branques, però en aquest cas necessitem molt de la geologia, la geofísica, dels estudis de pol·len. Per exemple, aquí dins, en aquestes mostres del port, podem treure mostres de pol·len i podem saber aquests sediments, què s'hi havia precipitat, quina vegetació, si havien llançat coses de menjar, els barcos a dins del port, etc. Heu estudiat la zona del port natural, la zona del port artificial i la tercera fase, la tercera etapa, on l'heu treballat? Doncs ara haurem de fer una mica de viatge i ens en tornem cap a terra endins, és a dir, un lloc on no veurem el mar com el veiem ara aquí directament, però... No llàstima, perquè estem la mar de bé, avui fa solet, i el mar està tranquil, però ens anem cap a l'interior. Ens anem cap a l'interior per una raó molt senzilla, perquè a partir del segle III després de Crist, diguem, el nucli tant grec com romà tradicional s'abandonen i el poblament es desplaça a un altre pol. Ara anirem
a veure les excavacions que Doncs- fem en aquest pou Ens desplacem també. i per què l'incloem dins de l'estudi de les àrees portuàries encara que pugui semblar inversament. O sigui, anem a l'interior i continuarem parlant d'àrees portuàries. Sí, Oh, carai. Doncs anem a esbrinar aquest misteri. som-hi. Tenim aquí darrere l'antiga capella de Santa Margarida. I a sota d'aquesta capella hi heu trobat les bases del que seria l'antiga seu episcopal d'Empúries, que us pensàveu, no? Tradicionalment l'arqueologia pensava que es trobava on ara hi ha Sant Martí d'Empúries i sembla que no és així. Exactament, Jordi. De fet, en el marc del mateix projecte que venim explicant, una de les jaciments, diguem-ne, estrella d'aquest projecte és el jaciment de Santa Margarida, que, com molt bé deies, pren nom d'aquesta capella que fins al segle XVIII, diguem, encara continuava dempeus, i estem fent, igual que en els altres sectors, excavacions arqueològiques, prospeccions geofísiques i prospeccions geològiques. I aquí esteu excavant, que tot això seria una àrea de poblament d'unes 2 hectàrees. Sí, efectivament. O sigui, el jaciment, tot i que ara no està excavat, doncs, gràcies a les prospeccions geofísiques, en veiem gairebé la planta completa. És a dir, sortosament, amb les tècniques actuals, tenim uns avantatges a l'hora de planificar les excavacions. I llavors sabem que tot aquest camp que tenim ara aquí darrere nostre doncs està pràcticament tot ell ocupat per construccions, diguem-ne, d'hàbitat, etc, i que part del vessant, diguem, també que tenim aquí davant nostre, de muntanya, també estava ocupat. L'origen i la formació d'aquest nucli d'hàbitat no té altra cosa que la instal·lació en aquesta zona, aquesta àrea d'aquí, del conjunt episcopal tardoantic d'Empúries, que teníem molt ben assegurat amb les fonts. A l'actualitat d'aquest conjunt episcopal, que hi hauria diverses edificacions, en coneixem la pràctica totalitat del baptisteri, just aquí a sota nostra, ara, sota aquesta capella, i també una part de la basílica o catedral d'aquest conjunt episcopal. I ara, recentment, hem començat a excavar altres instal·lacions. Però tornant a aquesta idea del canvi del paisatge, aquí darrere nostre hi ha uns camps, però, clar, per aquí passava el Ter. Sí. I som al costat nord, a l'altre costat del Montgrí. Sí. Sí, o sigui, a uns, 15 quilòmetres... 13 quilòmetres... A uns 13 quilòmetres del curs actual del Ter. Del Ter. I a uns 6 del Fluvià, perquè tots dos rius, tant el Ter com el Fluvià, s'unien aquí, just darrere nostre, amb el que anomenem l'estuari d'Empúries, que era on desembocaven les aigües d'aquests dos rius. Però no només teníem el riu Ter aquí mateix, sinó que, a més, vosaltres heu descobert que aquí arribava l'aigua del mar. Sí. És a dir, aquest estuari que seria... Que som a 1 quilòmetre del mar. Poc més, però vull dir, de fet, si ens remuntéssim una mica més antic, penseu que gairebé el mar arribava fins a l'actual poble de Viladamat, poc més. I no estem pas parlant de molts milers d'anys, estem parlant d'uns 6.000, 7.000 anys. Què va passar? Que aquests braços del riu, principalment el Ter, va anar a portar sediments i, de fet, la plana que tenim aquí darrere, la plana de l'Empordà... S'anava omplint i anava reduint, diguem, aquesta entrada de mar. Això quan el mar es va estabilitzar, que no sempre va estar al mateix nivell. Sortosament, des de més o menys el 6.000 abans de Crist fins a l'actualitat, hem tingut un nivell de mar molt estable. Ara sí que és veritat que torna a pujar. I això altera les dinàmiques de paisatge. Però realment, diguem, en una de les zones que es pot percebre més aquest canvi de paisatge seria aquí on ara nosaltres ens trobem. I com heu descobert? Primer, que per aquí passava el riu i segon, com he identificat, que també hi havia aigua salada. Bé, això es pot saber gràcies a tot aquest treball multidisciplinar que fem. Bàsicament, aquests sondejos geològics permeten extreure unes columnes de terra que van fins a la profunditat que nosaltres veiem. S'analitza, diguem, es fa la descripció sedimentològica, si les sorres són grosses, si són graves, quina fauna hi ha, si és fauna marina, si és fauna d'aigua dolça, es fan datacions i a partir d'aquí s'estudien també moltes altres restes de cladòcers, d'ostràcodes, d'animalons que viuen aquí que ara no podem percebre, i tot això ens permet establir l'evolució d'aquest paisatge. Penseu que aquí, a escasses metres, a uns 100 metres d'aquí on nosaltres trobem, doncs aquest jaciment tindria una connexió directa també amb el mar. O sigui, és un projecte molt gran, amb diferents àmbits de treball, també a l'escala, oi? També allà esteu excavant. També hi estem treballant perquè hi ha un altre àmbit portuari, diguem, un port subsidiari dels que coneixíem en època antiga, que allà també amb el casc estem treballant
sempre partint d'aquests enfocs multidisciplinaris. I la feina segueix endavant, perquè aquest projecte encara durarà. Per on aniran les línies? Bé, ara, en principi, hem sol·licitat la renovació d'aquest projecte amb la intenció d'acabar alguns trams de projecte. El port natural el tenim ben estudiat, el port artificial pensem que el podrem acabar ara i, senzillament, de cara a més futur, el jaciment que segur que continuarà serà el de Santa Margarida, perquè aquí a la recerca, tot just ara, comencem a tirar un fil que durarà anys i anys. Doncs, Pere, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat aquesta investigació tan fascinant. I ara tornem cap al museu perquè la Marta ens expliqui com es divulgarà tot això i com s'explicarà als visitants del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Empúries. Tornem a ser amb la Marta, ara dins del museu, i és per preguntar-te tota aquesta investigació que s'ha fet amb el projecte de recerca, com es plasma això de cara a la divulgació? És a dir, què expliqueu als visitants del museu? Doncs precisament el museu va ser reobert l'any passat, l'any 2024, l'estiu del 2024, incorporant tots aquests avanços de la recerca. Hem procurat incorporar-los en el discurs i també en els audiovisuals, l'altre material que s'ha incorporat al museu. Precisament, en el marc d'aquest projecte de recerca, a partir de totes les dades, diguem, de reconstrucció del paisatge, aconseguides durant les investigacions, doncs es van fer unes reconstruccions en 3D d'uns escenaris en diferents moments de la història, des del Neolític, des del 5è mil·lenni abans de Crist fins a l'actualitat, i aquestes reconstruccions s'han incorporat en els audiovisuals del museu. Diguem que són gairebé la columna vertebral d'aquest audiovisual que explica l'evolució del territori i també l'evolució de les ciutats antigues, no? I per tant podem veure, els visitants podran veure com ha anat canviant el paisatge. Com ha anat canviant fins a l'actualitat. Però a més, aquest projecte de recerca no es queda aquí, sinó que pensem moltes vegades que l'arqueologia ens explica el passat, però en aquest cas l'arqueologia també ens permet parlar de futur. Sí, fer una mica de prospecció de com pot canviar aquest paisatge en el futur. A partir de les dades aconseguides per entendre aquest paisatge i també a través de dades que avui disposem sobre les projeccions de possible augment del nivell del mar, l'efecte de les temporals i que cada cop tenen més freqüència i més intensitat, com això pot afectar en aquest litoral concret on es troba Empúries. D'això també s'han fet reconstruccions en 3D i fins i tot simulacions dintre d'aquest projecte compartit amb l'Institut Arqueològic Alemany. Això no l'hem incorporat al museu, perquè el museu, tracta la vessant històrica, des de l'inici fins a l'època medieval, bàsicament, és on separa el museu, però tenim previst obrir un espai de recursos interactius i digitals properament per l'accés del públic escolar i del públic familiar en general, que tingui l'accés a gaudir d'aquests recursos, i allà sí que incorporarem aquesta visió una mica predictiva de quin pot ser l'efecte partint de diversos escenaris d'augment del nivell del mar, per exemple, i altres paràmetres que podem tenir en compte. Doncs moltes gràcies, Marta, per acollir-nos aquí a la seu d'Empúries, del MAC. I ja veieu com aquí a Empúries s'ha connectat el passat amb el futur i seguirem pendents de veure quins són els resultats d'aquest projecte que segueix endavant. I a vosaltres us esperem en el proper capítol. Això és l'Arqueopodcast.